El veïnat de les Avingudes valoren que el futur tramvia reduirà el nivell de renou. És una de les conclusions d'un estudi encomanat per l'empresa pública Tramvadia sobre l'opinió que tenen del projecte els veïnats, els comerciants de la zona i els usuaris del transport públic. Els enquestats creuen que el principal avantatge del tramvia és la reducció de la contaminació. Com a inconvenient, destaquen els problemes que es poden provocar per circular amb el vehicle privat. El govern i l'Ajuntament de Palma troben normal que hi hagi reticències, com ha passat en altres ciutats europees. Bona acollida. Quant de temps passa fins que la gent...